Autèntica fusió, música en viu i un públic entregat. Barón Rojo i la Unió Musical de Llíria han oferit un espectacle extraordinari de rock metal i música simfònica, integrades en una melodia original que ha alçat els assistents. Els germans de Castro, vocalistes i guitarristes principals, junt amb Rafa Díaz a la bateria i Javier Rodríguez al baix, són els integrants del mític grup dels 80, innovadors y transgresors per naturaleza. La verdad es que la sonoridad que tiene una banda de este tipo es fantástica, ¿no? Con tantísimos instrumentos y además muy buenos y sonando muy bien, pues la verdad es que le da un aliciente a la música nuestra que nos gusta mucho también oírla. Ja és el tercer any que Llíria viu el nou format del tradicional concert de la vespra de Sant Miquel, una aposta per la fusió de ritmes i estils molt dispars, en un espectacle extraordinari on els músics de Llíria tenen l'oportunitat de viure una experiència artística única.